L'Ivan té 4 anys i bastants, gairebé 5. És un nen que té autisme i és un nen rialler, atent i, sobretot, tinc la sensació que molt sensible. I avui he après que la connexió emocional està per sobre de moltes formes i moltes barreres, no? I al final hem connectat des d'un lloc que ni segurament ell ni nosaltres controlem, que és el pur, és la veritat, no? Jo em quedo amb això i aquest és un record que em guardaré per sempre. L'autisme tenen dret a gaudir de les mateixes oportunitats i experiències que la resta de la població. Dit així, plantejar-ho així, pot semblar fins i tot ofensiu fer aquesta pregunta, però realment es garanteixen els suports necessaris perquè les persones amb la condició de l'espectre autista puguin anar amb garanties a l'escola, puguin desenvolupar-se en l'àmbit laboral o puguin viure de forma autònoma. Perquè si afirmem amb rotunditat que tots i totes tenim les mateixes oportunitats, tenim els mateixos drets, però després no fem el possible perquè tothom en pugui gaudir, el que sí que és ofensiu, el que fins i tot diria que és insultant, és no fer res per revertir aquesta injustícia. Per cert, bona tarda, perquè he començat a parlar i no us he saludat. És un plaer i un luxe ser en aquest acte, ser en aquest espai i en companyia de totes les persones que podrem escoltar en els propers minuts. Benvinguts a l'acte institucional que organitza Aprenem Autisme en motiu de la celebració el 2 d'abril del Dia Mundial de Conscienciació sobre l'Autisme. Per fi hem recuperat la presencialitat, per fi podem fer un acte tan lluït com aquest, que comencem ara mateix. Els que hi participem en directe hem fet un test d'antígens i per això podem anar, com podeu veure, sense mascaretes i, si s'escau, per celebrar-ho al final de l'acte, fins i tot ens farem abraçades, que ja ho trobàvem a faltar. El vídeo que hem vist i els que veurem en aquest acte són extractes dels documents audiovisuals d'Aprenem cada dia i estan embarcats en la campanya Connecta't al Blau. El dia 2 d'abril descobrirem noves cares de personatges molt coneguts per tothom que hi han col·laborat. L'objectiu és trencar mites i estereotips que encara existeixen a la nostra societat sobre les persones amb autisme. I això és el que farem en aquest acte institucional i és també l'objectiu de les accions que ha organitzat Aprenem Autisme al voltant d'aquest Dia Mundial de Conscienciació sobre l'Autisme. Tenen el seu punt culminant en la il·luminació de més de 60 espais emblemàtics de la demarcació de Barcelona i això cal sumar accions solidàries de sensibilització en centres educatius i també activitats solidàries en més de 35 espais esportius i culturals del nostre país. Pels que ens seguiu via streaming i també pels que sou aquí, heu de saber que si voleu fer aportacions a les xarxes socials podeu utilitzar les etiquetes Cuixinet Connecta't al Blau, Cuixinet Aprenem cada dia, Cuixinet Dona un cop d'ull, en aquest cas podeu fer el gest Dona un cop d'ull, que s'ha fet tan popular aquests dies a les xarxes socials, i també Cuixinet Ciutadanes ple dret. I el que volem parlar, de fet, avui és això, és de drets, és on volem posar el focus aquest any. Drets que són reconeguts a la Convenció de les Nacions Unides de forma clara i explícita, un reconeixement, però, que es contradiu, com abans apuntàvem, es contradiu amb la inexistència dels suports que les persones amb autisme requereixen per exercir el seu rol com a ciutadans de ple dret. Són molts els informes, avui també ho veurem, que demostren que se segueixen vulnerant els drets de les persones amb la condició de l'espectre autista en totes les etapes de la seva vida. Doncs de tot això en parlarem avui amb experts, amb testimonis de primera mà, en una vetllada fantàstica i en un espai meravellós. Ens acull la Casa Batlló, un tresor del modernisme, obra d'Antoni Gaudí i coneguda arreu del món. Però el que potser no coneix tothom de primera mà encara és el compromís de Casa Batlló amb les persones amb autisme. És la primera entitat cultural que ha incorporat un equip de persones amb neurodiversitat en la seva plantilla per atendre els visitants. És un plaer que ens doni la benvinguda a aquest acte, a aquest espai, a més, incomparable, el senyor Ramon Bernat.
Gràcies, Josep Maria. Bon dia, bona tarda a tothom. Buenas tardes. Es un placer para la Casa Batlló poder acoger esta iniciativa de Aprenent Autisme en el marco del Día Mundial de Concienciación sobre el Autismo. Muchísimas gracias a todo el equipo de Aprenem y a todas las familias que forman parte de esta asociación por pensar en nosotros en Casa Batlló para poder dar visibilidad y defender los derechos de las personas con autismo. Añadir que este encuentro que tenga lugar hoy en Casa Batlló no es casual, ya que su compromiso con el autismo y la neurodiversidad va mucho más allá. Casa Batlló viene apostando desde hace muchos años por un cambio en la mentalidad organizativa, buscando la integración y la diversidad de los trabajadores. Una iniciativa embarcada dentro de la hoja de ruta de la Agenda 2030 y los ODS, los Objetivos de Desarrollo Sostenible. Una visión organizativa innovadora frente a los conocidos modelos tradicionales que frecuentan en las organizaciones como Casa Batlló como monumento y patrimonio mundial, quiere demostrar que más allá de cualquier proyecto museográfico, lo más importante son las personas. Por ello, desde principios del 2021, cuenta con todo un equipo de atención al visitante neurodivergente, con autismo, dislexia, dispraxia, trastorno de la hiperactividad. Gracias a la alianza estratégica con Specialisterne, lo que se suma a la obtención del certificado Biosphere por su compromiso con la sostenibilidad. El propósito fundamental de este proyecto es abrirle las puertas a personas con maravillosas cualidades, riquezas personales y grandes profesionales, que por mala suerte no gozan de las mismas oportunidades laborales que el resto de personas. Este proyecto demuestra que las personas con neurodiversidad también pueden realizar tareas de cara al público, rompiendo miedos y estereotipos que tiene la sociedad frente a las personas con autismo, dislexia, dispraxia. Para Casa Batlló es imprescindible dejar huella participando y siendo impulsor de mejoras que puedan ayudar a que estas personas consigan autonomía en sus vidas. Por ello, Casa Batlló se ha comprometido con el autismo para ser fuente de empleo y fuente de inspiración para otras empresas. Como decía, contar con personal neurodivergente solo suma. Pero más allá de lo que sería poner a trabajar a ciertas personas con autismo, el momento que estas personas se integran, consiguen el resto de neurotípicos o normales, consiguen unos niveles espectaculares de desarrollo personal. Se desarrollan unos niveles de cooperación diferentes. Se hacen mucho más inclusivos, se consiguen, unos resultados espectaculares. En mayo del 2021, Casa Batlló volvió a abrir sus puertas presentando la nueva visita cultural inmersiva. Pero, como decía, más allá de la propuesta museográfica, Casa Batlló presentó un proyecto con el nuevo personal de ruta neurodivergente que tantas alegrías nos está dando. Y ahora os dejo con el vídeo que hicimos con el equipo de este mismo. Dentro vídeo.
motiu més per visitar o en alguns casos per revisitar Casa Batlló. Mireu, tinc el plaer de coordinar el projecte TEPvist. És un canal de televisió inclusiu fet per nois i noies amb discapacitat intel·lectual. Fa molt poc entrevistàvem l'Efrén Carbonell, que és un dels pioners en escola inclusiva al nostre país. I els nois i noies de l'equip del TEPvist, molts dels quals han tingut un pas traumàtic per la seva etapa escolar, doncs li preguntaven a l'Efrén: escolta'm, Efrén, què ha passat amb el decret d'escola inclusiva? Perquè es va signar el 2017. Què cal fer per fer-lo realitat? Per què es fa patir tant les famílies que reclamen drets bàsics per als seus infants a l'escola? No us avanço les respostes, però les preguntes ja ens situen on som, oi? Doncs realment estem en un moment en què cal fer molta feina encara sobre això. Recentment, mestres i famílies se n'han tornat a queixar, aquesta mateixa setmana, sense anar més lluny. I el síndic de Greuges, en el seu últim informe, l'educació inclusiva a Catalunya, denunciava la persistència de mancances relacionades amb l'atenció a la diversitat a l'aula, saturació i mancança d'intervenció dels equips d'assessorament i orientació psicopedagògica, desplegament insuficient dels recursos del suport intensiu d'escolarització inclusiva o encara resistències a modificar la dinàmica de funcionament a l'aula. Un 70% dels alumnes que van a escoles d'educació especial haurien de ser avui a l'escola ordinària si es fes, si es complís el que diu textualment el decret d'educació inclusiva que es va aprovar fa 5 anys. No hi aprofundeixo més perquè avui ens acompanya per parlar-ne Rafael Ribó, un home amb una dilatada trajectòria en l'àmbit acadèmic i polític, exdiputat al Parlament de Catalunya i al Congrés dels Diputats i actualment síndic de Greuges. Endavant, moltes gràcies. En primer lloc, vull agrair la invitació a parlar en aquest acte, felicitant els organitzadors per haver-ho organitzat en aquesta data, la vigília del Dia Mundial, i en aquest àmbit, en aquest lloc. Avui es tracta de parlar d'un concepte molt estimat a la institució del Síndic de Greuges, que és el dels drets. Una paraula molt solemne que de vegades la malmetem d'una manera massa fàcil. Fixem-nos en aquest fenomen que es tractarà avui en aquesta jornada del que significa el trastorn de l'espectre de l'autisme. Hi ha molts mites i tòpics al respecte, malgrat que anem avançant, però encara tenim moltes barreres a superar per arribar a una plena inclusió i al desenvolupament ple a la societat. Dades que coneixeu molt bé ens diuen que probablement s'ha anat incrementant en l'actualitat l'1% de naixements amb el TEA. A Catalunya podríem parlar de 75.600 persones, a tot Espanya vora mig milió, que té una situació específica, heterogènia, amb necessitats, amb estratègies que haurien de ser coordinades entre les administracions i amb una gran sensibilització de la societat. Si parlo de drets, el primer que caldria fer, i ho faig molt ràpidament, és anunciar autoritats molt importants que ho han definit. L'any 96 el Parlament Europeu, la Carta de Drets de les Persones amb Autisme, o l'any 2007 l'Assemblea General de l'ONU, quan va crear el Dia Mundial que celebrem demà. Les mateixes Nacions Unides estableixen a partir del 2012, amb una resolució de l'Assemblea General, la necessitat de promoure les necessitats socioeconòmiques de les persones i famílies afectades per aquest trastorn, millorant la conscienciació sobre el mateix, i la ONU demana als estats que hi hagin serveis de suport, oportunitats iguals per a la inclusió i la participació i augmentar la perícia en la recerca per a la prestació de serveis. És un fet claríssim d'una societat diversa, i ho dic amb molta estima en aquest edifici que és divers, que no té gaire a veure amb els que veureu enfront de l'Eixample. I sort que Gaudí va triar per la diversitat, que avui admirem, i la diversitat enriqueix.
I la diversitat que avui discutiu i tracteu enriqueix a la societat i ens fa ser molt més conscients que ens calen moltes més mesures per compensar les necessitats. S'han d'aprofundir eines i mecanismes. Es pot tenir en compte la particularitat d'aquest fet a l'hora de fer polítiques públiques. Les persones amb TEA han de poder decidir sobre la seva vida de la manera més autònoma possible. Han d'haver polítiques d'integració en tots els fenòmens com l'educació, la criança, la salut, l'acció social i, evidentment, d'haver serveis que prestin atenció necessària per atendre aquelles necessitats com és la visita sanitària, el que és la terapèutica educativa, els suports per la vida diària, etc. Hem de treballar, doncs, com intentem fer des del síndic, pels drets de les persones amb TEA, com una funció bàsica de la funció del síndic, millorant sempre les nostres intervencions, sigui perquè rebem casos individuals, el que nosaltres en diem queixes, potser a la gent no li agrada la paraula, però són persones individuals que se'ns atansen, de les quals aprenem molt, o sigui perquè, pel volum del tema, acabem redactant un informe a presentar al Parlament, com el que s'ha citat al principi i després m'hi referiré. El síndic treballa des fa molts anys per garantir a totes les persones, incloses aquestes que tenen algun tret diferencial, la seva plena integració a la societat. És molt important un punt bàsic, la detecció primerenca de la situació i l'atenció precoç de les especificitats de cada cas concret. Això és un dels secrets de que avancem de la forma més sòlida i madura possible, millorant totes les possibilitats a partir d'aquesta detecció. Cada infant ha de rebre atenció i ha de ser objecte d'una valoració integral des de la primera infància, amb tots els professionals necessaris, terapeutes, sanitaris, educadors, que acompanyin a l'infant i a la seva família. El síndic subratlla molt la importància de la feina del CDIAP en aquesta detecció, en el diagnòstic, en la intervenció, donant resposta el més abans possible i fins i tot no deixar-lo caure, malgrat que hi hagi altres instruments com el CESMIG, etc., no deixar-lo caure fins que estigui garantit la continuïtat d'atenció d'aquestes persones. És un dret elemental poder accedir als serveis i a les teràpies apropiades per assolir el màxim desenvolupament. Han d'assolir una plena autonomia personal, una plena inclusió a la societat. Tinc casos molt recents de que se'ls nega la mobilitat, per exemple, quan han negat a famílies targetes d'aparcament quan tenen infants o fills amb aquest símptoma i que no té cap explicació, només que no està en el catàleg que pot donar lloc a rebre una targeta d'aparcament, cosa tan senzilla com aquesta. O quan vam haver d'abordar la mobilitat en plena Covid, que significava un doble risc i, a més, que significava persones que si havien de fer servir un vehicle privat, amb més necessitat necessitaven lloc per on arribar amb aquest vehicle privat. M'estimo molt el que s'ha citat sobre l'educació. L'alumnat amb TEA en nombroses ocasions presenta necessitats específiques de suport educatiu, fins i tot culturals per tots. Jo m'he trobat amb professionals d'educació que no entenen el tema i que es pensen que això ja ho faran els monitors experts i per això s'estableix una muralla entre l'educació ordinària i l'educació especial. Muralla que no universalment, però que hem d'anar trencant progressivament, començant pel canvi cultural dels professionals de tots. Si de cas que reclamin formació, recursos, mitjans, evidentment, suport i, evidentment, també monitors i tots aquells que estiguin més preparats. Un canvi cultural en les famílies. Ens hem trobat com a síndic famílies que s'estimen més. No, anem a l'especial que no pas aquesta plena inclusió amb autonomia personal de tots aquests infants. És per això que nosaltres, l'any passat, vàrem presentar un nou informe, l'informe sobre educació inclusiva, per tot el personal, per tota la comunitat educativa, on no han d'haver barreres ni a l'horari lectiu, ni fora de l'horari lectiu, ni al menjador, ni en el lleure. Quan ens trobem amb excuses perquè no puguin anar al lleure o ens trobem amb quotes especials si han d'anar al lleure. Estem trencant el principi d'equitat i el principi d'inclusió plena en la societat.
El síndic es compromet a continuar garantint totes aquestes mesures necessàries perquè els infants tinguin tota l'activitat educativa en totes les seves dimensions. I també, per últim, voldria cridar l'atenció sobre un fenomen que de molt sovint oblidem: les persones adultes amb TEA. Sembla que ja s'ha acabat, ja no ha d'haver més política pública, ja no pertany a una atenció especial per part de les administracions. Cal preveure la continuïtat dels tractaments, prestacions i serveis a partir dels 18 anys. Us torno a felicitar per la jornada, us animo a continuar aquest combat i teniu la institució del síndic a la vostra sencera disposició. Moltes gràcies. Moltes gràcies, síndic Rafael Ribó. De fet, no és una qüestió estètica, sinó d'ètica, millorar la qualitat de vida de les persones neurodivergents perquè desenvolupin en plenitud el seu projecte de vida. Precisament d'ètica en volem parlar ara amb el professor Joan Canimas, és doctor en filosofia, imparteix classes d'ètica als graus d'Educació Social, Treball Social i Pedagogia de la Universitat de Girona, membre del Comitè d'Ètica dels Serveis Socials de Catalunya i del Consell Municipal de Benestar Social de l'Ajuntament de Barcelona. I segur que em deixo moltíssimes coses, però el més important avui és escoltar el seu mestratge. Endavant, Joan. Gràcies i gràcies per la invitació. Jo tinc 10 minuts i és difícil dir coses interessants en 10 minuts, sobretot per algunes persones. Hi ha gent que tenen molta facilitat en dir coses. Jo, amb aquests 10 minuts que tinc, voldria parlar de forma molt breu, evidentment caldria més temps per justificar-ho, de les possibilitats i perills de dues qüestions que avui em preocupen. Una, per tant, sí que hi haurà un vessant crític en la meva aportació. Una sobre el tema dels models i l'altra sobre el tema de la recent reforma legislativa sobre l'àmbit de la discapacitat. El tema dels models. Com vostès saben, fins avui disposem de 3 models o paradigmes per enfocar la qüestió de la diversitat o del que en alguns ambients es diu les discapacitats, siguin físiques, intel·lectuals o sensorials. El model més antic és el mèdic, el model social, que es va contraposar en aquest, i al final el model biopsicosocial. El model biopsicosocial, que és l'últim, va voler resoldre com una mena de síntesi la confrontació que hi havia entre el model biològic i el model social, i va ser adoptat per l'OMS, en l'any 2001, en la classificació internacional de les malalties, i després també per la Convenció sobre els drets de les persones amb discapacitat. Doncs bé, malgrat que semblaria que el model biopsicosocial és el que adopta, repeteixo, i al meu entendre més raonable, i que adopta l'OMS i la classificació, malgrat això, es continua silenciant el model biopsicosocial, presentant només una confrontació entre el model biològic i el social. I, per tant, semblaria ser que les diversitats només tenen una base, els problemes que presenta la diversitat tenen una base fonamentalment social, que també, però oblidant que també hi ha un factor importantíssim biològic. Per tant, se sol associar només els drets de les persones amb discapacitat únicament amb el model social, oblidant que hi ha una biologia que en algunes situacions dificulta el ple desenvolupament de la personalitat, la qual cosa a mi em sembla preocupant perquè el tema dels drets s'acaba enfocant cap al reconeixement social, que em sembla importantíssim, i després hi tornaré a destacar, però també oblidant que el valor i, per tant, el dret a la salut, a la integritat física és un factor importantíssim, la qual cosa justifica la recerca mèdica i la recerca tecnològica i farmacològica en aquest àmbit. Per tant, repeteixo, les possibilitats que ens ha donat el model biopsicosocial de contemplar que en l'àmbit de la diversitat hi ha un factor de marginació i de foment de la discapacitat que ens prové de la societat, del no reconeixement i d'aquesta dificultat que aquí ha sigut abordada, de la dificultat que tenim, perdó per la repetició, d'acceptar allò diferent. Però també,
i torno a repetir, hi ha un perill enorme de que s'oblidi l'aspecte biològic de les persones i que fins i tot de vegades d'una manera despectiva es digui que el model mèdico-rehabilitador és una qüestió de tirar a oblidar. Em sembla que la medicina, la farmacologia, la biotecnologia té moltíssim a dir en defensa dels drets de les persones. En aquest cas, el defensa del dret a la salut, a la integritat i al desenvolupament harmoniós de la personalitat. Això, el segon àmbit que a mi m'agradaria apuntar d'aquesta forma tan brevíssima sobre les possibilitats i els perills, i el primer ha sigut això dels models, i per tant, repeteixo, l'oblit del model social, biopsicosocial, i la imposició, repeteixo, del model social. La segona qüestió seria la recent reforma legislativa. Jo, evidentment, no seria jo qui la critiqui. Cal celebrar enormement que aquesta reforma adapti tot el nostre corpus legislatiu a la Convenció sobre els drets de les persones amb discapacitat i blindi aquests drets davant de pràctiques paternalistes que s'han celebrat, que s'han practicat i que es continuen practicant per familiars, per professionals i per jutges i fiscals. Tot el tema que teníem de les incapacitacions totals i que aquelles persones que eren les encarregades de defensar els drets de les persones amb diversitat, els tutors, curadors, precisament en moltes ocasions eren les persones que els limitaven. Per tant, benvinguda sigui aquesta reforma legislativa que semblaria ser que blinda finalment el respecte de les persones amb diversitats funcionals i intel·lectuals davant a vegades l'agressió i la limitació de drets, de vegades, repeteixo, d'aquells que tenien l'encàrrec de defensar-los. Ara bé, en el poc temps de què disposo d'aquesta reforma destacaria el reconeixement de la majoria d'edat de les persones amb diversitat intel·lectual, fins ara condemnades a una espècie d'eterna infantesa. I amb tot allò que comportava, aquesta eterna infantesa i, per tant, aquest paternalisme. En la nova situació, per tant, suposa el gaudi de drets, però també l'obertura a deures i a riscos que comporta la llibertat. Això, i amb això acabaria, la qual cosa em porta a la controvertida qüestió, que em sembla una qüestió bàsica, i avui aquesta reforma em sembla la llaga, i posaria el dit a la llaga, la controvertida qüestió de si en aquest nou marc ètic i jurídic que tenim ara, repeteixo que cal celebrar, hi ha lloc per les decisions orientades a defensar l'interès superior de la persona. I, per tant, per les decisions subrogades i de protecció. A mi em sembla que ens trobem en un moment absolutament perillós, que hem d'anar al tanto d'enderrocar aquest sistema paternalista que ha imperat, almenys des de l'any 1948, amb la Declaració de Drets Humans, quan es van donar drets i es van reconèixer drets a totes les persones, independentment de la seva edat i de la seva condició. Repeteixo, en aquesta situació, al meu entendre, ens trobem en un moment absolutament delicat i perillós de passar d'aquest paternalisme actualment imperant a una espècie d'abandonament on sempre cal respectar les decisions de les persones. A mi em sembla que això és una qüestió que serà el tema de debat i de controvèrsia dels propers anys, a veure si podem trobar l'equilibri entre el respecte a la llibertat de les persones amb diversitat i també una qüestió que a mi em sembla èticament fonamental, que és la responsabilitat, la protecció i l'ajuda cap a l'altre. I molt bé, i gràcies per aquesta oportunitat. Gràcies, Joan. Si ens acompanyes, seus a la cadira i presentarem a tothom la resta de persones que tenim a la sala, però abans deixa'm fer-te una última pregunta, perquè ens has deixat amb la incògnita, perquè deies trobar aquest equilibri, on està aquest equilibri entre el paternalisme i deixar les persones desvalgudes, o no fer suficient cas, on podem trobar, com podem trobar aquest equilibri, perquè això és difícil. Perquè fins ara venim d'un món en què a les persones amb discapacitat intel·lectual no se'ls preguntava absolutament res. No, està clar. No, a mi em sembla que l'equilibri és, torno a repetir, amb el tema del respecte als drets, o sigui, les persones tenen dret a la llibertat, evidentment, i per tant, a mi em sembla que fonamentalment passa per un ferm compromís amb la llibertat de les persones, per tant, amb una societat de persones lliures, però també amb el ferm compromís d'una societat que cuida a les persones en situació de vulnerabilitat.
Evidentment, aquells que es decanten molt cap al cuidado de la vulnerabilitat arriben a situacions paternalistes, l'altre és tan vulnerable que el vull protegir tant que no li deixo fer res, i la vida és riscos, per tant, has de tenir un ferm compromís amb la llibertat, però també és veritat que decantar-te molt cap a un respecte incondicional de la llibertat porta a l'abandonament. Això em sembla que hem de trobar l'equilibri entre aquests dos extrems, i l'equilibri està, és que diré, la prudència seria la zona intermitja, com diu Aristòtil, la zona intermitja entre aquests dos extrems. A mi em sembla que és el gran repte que tenim. Perfecte, Joan. Doncs presentem ara les persones que ens acompanyen. En primer lloc saludem en Raül Valle, que el veiem molt atrafegat. En Raül és un noi alegre, li agrada fer riure la gent. M'han dit, Joan, que ets un artista, ja ho veiem, que dibuixes molt, que t'agrada el món del còmic, i que ens estàs demostrant. Raül, t'acompanya la Marta Romero, que és la teva terapeuta de referència. Marta, també. Bona tarda, benvinguts tots dos. Raül, em permets que et faci una pregunta, Raül? Una, o si me'n contestes una te'n faré més, perquè em prenc la confiança. Escolta'm, a quina escola vas? Raül. Quina escola vas? A veure si... Safa de Masnou. Molt bé. Escolta'm, i què fas a l'escola? Què fas al col·le? Què fas tu? Dibuix, Una mica més fort. Dibuix de colores R1, R2, R3, R4, R7, R11. Mates, també, català i dibuix. Ja veig que el dibuix l'has posat primer, per tant, dedueixo, i també ho veiem perquè estaves pintant, que és el que més t'agrada. Tens amics i amigues al col·le, Raül? Què et pregunten, això? Sí, Tens amics i amigues. I què fas amb els amics i amigues al col·le? abraçar les bromes. Fas? Abraçar les bromes. A bromes? Fas bromes? Molt bé. Ets bromista. Escolta'm, Raül, ja hem dit que t'agrada molt dibuixar. És el que més t'agrada? Rectangles de l'estrany. T'agrada dibuixar? Veig... Abans he vist, a veure, si m'ho ensenyes... T'agraden els trens? T'agrada dibuixar trens, veig. T'agrada? Sí. Vas en tren habitualment o és que t'agrada, T'agraden els trens? Molt bé, molt bé. Escolta'm, veig que ens has dibuixat moltíssimes coses, et dono les gràcies. A veure, aquesta és un... Aquests són els trens, també. I les vies, veig que són les vies, la catenària també, per tant, ho has dibuixat tot. Ensenya aquest. Ai, Raül, I que s'escapa. te'l recollim, Raül. Ensenya aquest, que l'has fet molt xulo. L'ensenya encara que no l'hagis acabat. És que no l'ha acabat i no el pot ensenyar. Fem una cosa, Raül, sense pressa, pots continuar dibuixant, amb tota la llibertat, i quan l'acabis ens l'ensenyes, perquè serà un plaer i l'ensenyarem a tothom. Escolta'm, doncs, Marta, gràcies també. No sé si ens vols explicar alguna cosa del Raül. Abans hem dit que era un noi alegre. Tu que ets la... Ara l'has acabat, Raül. Fantàstic. Que són les vies, les vies amb el semàfor, la senyalització semafòrica, la vegetació... Molt bé. Funciona millor aquestes catenàries, aquestes vies, que la línia de la costa, que pateixen molts problemes. Molt bé, Raül. Escolta, et deia, Marta, si ens volies explicar, tu que el coneixes molt, el Raül, suposo que ara parlarem de l'etapa escolar de les persones amb autisme. Com ho ha portat ell? A veure, el Raül porta un rodatge, ell està en procés ara, li tocarà canvi, un moment que necessita alguna cosa i li he de donar, perquè... I tant, Què necessites? Primer el que és més important. Azul no està. Quin azul no està? Blau no està. Necessites colors, Raül. Necessita colors concrets. Doncs, si vols continuar, Marta, tranquil·la. T'ho explico. Cap problema. No, si vols t'ho explico. Donem també la benvinguda a la Montse Heredia. La Montse és mare d'una persona amb autisme. Va arribar a Aprenem Autisme el 2015 buscant famílies que es trobessin en una situació similar a la seva. Des de fa 5 anys forma part de la Junta d'Aprenem i actualment presideix l'entitat. Montse, bon vespre. Encantada. Quins són els principals obstacles que es troba una persona amb neurodiversitat a l'escola? De acuerdo, yo quizás antes de contestarte a tu primera pregunta,
me gustaría, en nombre de Aprenem Autisme, dar las gracias sinceras por el desarrollo de este acto, por todas aquellas personas que han colaborado en él, por las presentes y por las no presentes detrás de cámara. Es verdad que somos una entidad que crece exponencialmente, ya abarcamos 630 familias y somos muy conscientes de que estos encuentros, ¿no?, nos dan la oportunidad de poder visibilizar, ¿no?, lo que es, a través del Día Mundial de Concienciación sobre el Autismo, pues las necesidades que requerimos las familias. Respondiendo a tu pregunta, en un primer momento hay que tener presente también que las familias, en el momento del diagnóstico, es un momento muy duro, es un shock emocional importante en la vida de una persona, pero a partir de un cierto punto nos ponemos en marcha, nos formamos a través de la mano de los profesionales, justo para conseguir un único objetivo, que es que nuestros hijos se desarrollen plenamente dentro de esa primera etapa escolar. Es verdad que nos encontramos en esa primera etapa escolar con ciertas dificultades, sobre todo desde un inicio, ¿no?, con la Administración otorga ante un alumno con necesidades especiales un centro escolar, efectivamente, pero sin tener en cuenta si el domicilio está más o menos lejos de ese centro escolar o inclusive la conciliación familiar del entorno, de los padres. Ya en una segunda etapa viene el EAP con los recursos de este alumnado y volvemos otra vez a caer, creo, en el error de no compartir esta información con la familia, porque el EAP puede ofrecer recursos, pero no conoce de primera mano al alumno que va a tener delante. Por lo tanto, no hay un nexo, no hay una información bilateral de las dos partes respecto a la familia, porque es verdad que los familiares, los padres, no somos expertos en autismo, pero sí somos expertos en el autismo de nuestro hijo. Por lo tanto, es importante tener esa información. Ya llegado al siguiente punto, ¿no?, los padres también nos encontramos con bueno, pues que el niño que siendo niño va creciendo, tenemos terror los padres a que forme parte de ese 80-90% de personas que pueden sufrir bullying, porque es verdad que el bullying no es tanto un tema físico, que sí que lo es, verbal, incluso cibernético, pero el estar apartado de un grupo, dentro del grupo clase, el estar aislado, ese aislamiento también provoca un bullying invisible. Y finalmente, es cierto también que existe dentro del lado femenino pues, el enmascaramiento, o sea, es decir, cuando una persona utiliza a un tercero para crear una rumorología dentro de un círculo mucho más pequeño como puede ser el femenino en autismo. I ara, per exemple, el Raül, si no tinc mal entès, està acabant l'etapa obligatòria, no? Ara ha de fer un salt, ha de fer un canvi. Què passa quan hi ha aquests salts a secundària o als estudis postobligatoris? Perquè, clar, hi ha canvi moltes vegades en la majoria de centres, d'amics, de referents de professors, i això suposo un desajust per a tothom. Què passa llavors? Bueno, es un cambio, una transición muy importante, es un periodo en el que los familiares, los padres, volvemos otra vez a como arrancar de nuevo, pero justamente en la posobligatoria, si ya era difícil en primaria y secundaria, en la posobligatoria nos encontramos con un panorama totalmente desolador.
no tenemos los recursos, nos esforzamos muchas veces, estamos luchando continuamente para que se cumplan los derechos precisamente de las personas con autismo, para que se cumplan los derechos como un ciudadano más dentro de la sociedad. Y lo que estamos solicitando precisamente es ese cambio de mirada, ¿no? Realmente que estén, ¿no? Y que convivan con nosotros, que se puedan desarrollar plenamente, que puedan ser personas individuales, que tengan sus derechos protegidos, ¿no? Como el resto de la societat. Les famílies us heu acostumat a lluitar des de bon principi, a lluitar i a patir, a defensar els drets, que és del que estem parlant avui. Com es porta això de sempre, moltes vegades amb un paper de reivindicatiu i assenyalant aquesta família o aquest infant, quan l'únic que s'està fent és reclamar un dret que és bàsic? I a vegades el que s'acaba passant és que acaba assenyalant aquella família o aquell infant dintre de la comunitat per aquesta diferència. Ciertamente la familia sufrimos todos estos cambios que son muy sube y baja dentro de lo emocional, y precisamente es en este punto donde en ciertas ocasiones, en estos tránsitos, pues efectivamente somos luchadores, pero somos luchadores porque debemos serlo. Para poder defender, ¿no? Esos derechos. Aún así siempre hay altibajos y considero que las familias también tenemos que tener esos recursos para el bienestar emocional. Cuida al cuidador, de hecho, ¿no? Y muchas veces no se nos tiene en cuenta porque precisamente, digamos que el pilar de la persona con autismo es su entorno más próximo. Por lo tanto, ese entorno más próximo tiene que estar en las mejores condiciones emocionales para poder seguir adelante sin desfallecer en el camino. No s'ho té prou en compte en el disseny del camí que ha de fer el vostre fill o la vostra filla, vols dir? ¿No se tiene suficiente en cuenta? Sí, efectivamente. Nosotros nos encontramos con que se nos cierran muchísimas puertas, queremos mantener, ¿no? Que la vida de nuestro hijo sea plenamente independiente, queremos pues que viva una vida como cualquier otra persona, queremos que se respete las necesidades, ¿no? que tenga esa persona, y además esa persona va a crecer, llegará a la mayoría de edad, será una persona adulta, querrá tener un trabajo porque el trabajo dignifica a la persona, querrá vivir, necesitará de una vivienda, es decir, es un ciudadano más. Las necesidades son las necesidades básicas que tenemos tú y yo. Gràcies, Montse. Saludem també la Montse Bizarro. Montse, bon vespre també. És periodista i escriptora, va fer el doble grau de Periodisme i Humanitats, després el màster en Creació Literària, ha publicat poemes i contes i actualment està escrivint una novel·la. Ha treballat en agències de comunicació i és activista d'Obertament, associació que combat els estigmes que acompanyen la salut mental. Gràcies per ser aquí, Montse. Hem parlat de formació, ara en parlàvem amb la Montse Heredia i abans també amb el Raül i la Marta. Amb tu ens agradaria parlar de la incorporació al mercat laboral. Tu quan has anat a buscar una feina, has dit obertament que ets una persona amb neurodiversitat? Bueno, jo no ho he dit mai perquè fins l'any passat no vaig tenir el diagnòstic. Fins l'any passat? L'any passat no... Amb quina edat? Amb 27. Amb 27? Un diagnòstic molt tardà. Sí. Sí. I dius que no ho deies perquè no ho sabies, no? Sí, bueno, i crec que hi ha coses positives i negatives de dir-ho o no dir-ho, no? Si no ho dius, per exemple, és molt més probable que facis masking o que intentis camuflar... Facis masking? Sí. Què és masking? És camuflar tots aquests trets que creus que no encaixen amb els altres o que veus que són diferents
doncs, per tenir això més èxit laboral o per poder tenir un grup d'amics o totes aquestes coses. Perquè penses que en el teu entorn laboral no entendran la diferència, oi? Sí. Tu ho has fet, per tant. Sí, Has dissimulat. totes les altres feines que he tingut, doncs havia de parlar molt per telèfon, havia de tenir reunions amb equips molt grans de gent, havia d'assistir a esdeveniments i feia doncs, moltes coses que per mi a nivell social eren un esforç molt gran i que tenien, a nivell de salut mental tenien un cost molt greu, em desgastaven moltíssim. Però al final no dius res, en part per desconeixement, no? Però també perquè tens por de que et jutgin o et discriminin si dius que tens alguna necessitat diferent o si necessites alguna adaptació, no? I com ho vius? Perquè m'estic posant en el teu lloc i és l'esforç d'incorporar-te a una feina i de fer la teva feina bé i de procurar tenir el que deies tu abans, èxit laboral, i alhora haver de dissimular com ets tu. Com ho vius? És molt complicat, però al final ho fas bastant a nivell inconscient, perquè s'ha après ja des de petita que hi ha coses que has de tapar i que has d'intentar copiar gestos o actituds que veus que funcionen i llavors ja és com que et crees com una identitat que no saps molt bé si és la teva, si és la que els altres volen que siguis. Però és això, a nivell de salut mental és un cost molt greu. Jo de la feina que tenia abans sortia cada dia plorant de cansament. Ningú entenia per què estava tan cansada, si estava en una cadira, per dir-ho així, no? Perquè estaves fent un doble o un triple esforç, clar. Sí. Sí. Ens acompanya també en Fabrizio Acàmfora, és escriptor, divulgador, blogger, pianista i una cosa que em té sorprès, clavecinista. Fantàstic. És docent de trastorns de l'espectre autista al màster de musicoteràpia de la Universitat de Barcelona i docent de neurodiversitat a la Universitat LUMSA de Roma. Fabrizio, bon vespre. Hem plantejat ara amb la Montse el punt de vista del treballador o de la treballadora amb neurodiversitat que va buscar una feina. Plantegem-ho al revés ara. Què s'estan perdent les empreses que rebutgen persones amb neurodiversitat o que no les tenen en compte o que no les deixen expressar-se amb tota la seva plenitud? Bueno, que se pierden lo ha dicho Ramón Bernat al principio, ¿no? Se pierden la posibilidad de expandir su visual, ¿no? de enriquecerse. Y es una cosa muy interesante, ¿no? Hemos oído hablar mucho de neurodiversidad, ¿no? ¿Pero qué es la neurodiversidad? Es una palabra que tiene que ver con lo que decía el profesor antes, con el modelo social de discapacidad, y es cuando empiezan a hablar las personas en primera persona, ¿no? Es una palabra que se inventó en 1998, la creó una activista, una socióloga en el espectro de autismo, Judy Singer, y es una palabra que creo que también en la empresa, ¿no? se tendría que considerar más, porque tiene un poder muy fuerte. Es decir, ella lo entiende como el sinónimo de biodiversidad neurológica. Si con biodiversidad entendemos las especies, todas las especies, la variedad, ¿no? de especies en un ecosistema, con neurodiversidad ella quiere hablar de las infinitas variaciones, de la variabilidad de características entre un cerebro y otro. ¿Por qué es importante? También en el trabajo, porque nos hace ver las diferencias. Nosotros estamos acostumbrados a ver las diferencias siempre como algo negativo, ¿no? Como límites, pero si las miramos simplemente como diferencias, se vuelven posibilidades, pueden, ¿no? Como decía también Montse, cuando tú sabes, ¿no? tienes la posibilidad de expresarte, ¿no? de expresar tu talento, que no tiene que ser el talento de un genio, sino tus habilidades corrientes. Pero a veces no es tan fácil. Entonces, esta idea, ¿no? de neurodiversidad, de una enorme diferenciación de características, también en el trabajo es muy útil. Y lo vemos porque, bueno, yo también me ocupo de esto en el trabajo, ¿no? Hablo con muchas empresas y cuando les haces formación, por ejemplo, ¿no? Para contratar personas con autismo, una de las cosas que digo siempre es cuidar la comunicación, ¿no? Hay diferencias en las modalidades de comunicación. Y una cosa
que puede ser muy útil es intentar tener una comunicación muy clara, muy directa. No decir, por ejemplo, bueno, pásame el documento cuando puedas, pero cuando puedas, ¿cuándo es? Si me lo dices a mí, yo te digo, bueno, cuando puedo, hoy, mañana, en una semana, no sé, ¿no? Entonces, yo siempre les explico, ¿cuándo? Bueno, antes de mañana a las 12, muy bien. Cuando vuelven, después de un rato, después de unos meses, los managers te dicen, pero ¿sabes qué ha pasado? Ha pasado que hemos empezado a hacerlo y no solo ha sido una ventaja para las personas autistas, sino es que ahora la comunicación funciona mejor para todos, para todas. Es decir, la ventaja de contratar, lo que se pierden al no contratar personas en el espectro de autismo es justamente esto, una ventaja no solo para la persona que contrata, sino para la empresa, sino para la sociedad. Que la comunicación està més clara per a tot el mundo. Montse, en el cas de les dones hi ha un fet diferencial, primer perquè en aparença l'autisme pot ser menys visible, i després perquè en el cas de les dones hi ha un infradiagnòstic perquè s'utilitzen valors moltes vegades prenent com a referència els homes. I això la medicina ho ha arrossegat i fa que moltes persones, no sé si potser en el teu cas, fa que el diagnòstic sigui més tardà. Quines conseqüències creus que això comporta, com ens comentaves abans, a nivell mental, de salut mental? Doncs això, jo en cap moment, o sigui, no ho sabia que era diferent, que em passava alguna cosa, però no aconseguia identificar què era, i a mi el diagnòstic, per exemple, que va ser l'any passat, em va canviar la vida, perquè et permet com acceptar-te, conèixer que hi ha altra gent similar a tu i veure que hi ha més gent com tu, no? I és això, amb el tema de les noies, des de petites, els professors o les famílies, a vegades si ets més tímida o més callada o coses així, no ho associen potser amb l'autisme, perquè potser estan més ben vist o que siguin més reservades, potser, no? Després també això, tenim bastanta habilitat com per camuflar aquestes coses que ja percebem que no agraden, no? I potser tenim també hobbies que no són els prototips típics que moltes vegades es veuen de l'autisme, sinó que són més variats. Però jo crec que és important tenir en compte això, que sí que tenim tots aquests símptomes que també tenen els homes, però potser entre el camuflatge i que són més subtils, els professionals molts cops no es tenen en compte, i això a nivell de salut mental és un problema molt greu. A mi, per exemple, tots els psicòlegs i psiquiatres sempre m'havien dit que no, que era una altra cosa, perquè puc fer contacte visual o perquè tinc amics o perquè podia treballar i, clar, és un problema molt greu perquè són els primers que t'haurien d'ajudar a entendre't i a donar-te eines, no? En el teu cas, el teu entorn, la teva família, per exemple, o els teus amics, et corregien algunes de les coses que trobaven diferents? En el cas de la mirada, per exemple. No? No. No has tingut aquest problema? Però jo ho notava. Tu ho notaves? Sí. Sí, notava molt també en el cas de les empreses, a tot arreu. És com que no et parlen malament explícitament, no et diuen res malament, però et van deixant com apartada. I això és molt constant, perquè o no saben com tractar-te o, no sé, perceben coses que no són igual que ells i et van com deixant més apartada, no? I jo potser no tenia eines com per apropar-me allò per saber què passava. I ara que tens el diagnòstic, en el teu entorn laboral, t'ha ajudat a tenir eines, no només tu, sinó la gent del teu entorn? Sí, a mi m'ha ajudat molt per estar més tranquil·la, també per treballar moltes coses, temes d'inseguretats, d'autoestima, jo crec que també si estic millor en aquest sentit també es notarà cap a fora, no? I també crec que així també em poden entendre millor els altres. Fabrizio i Joan, us plantejo la mateixa pregunta a tots dos, enllaçant amb el que comentàvem a l'inici d'aquest acte. Ja sabem, de fet és una obvietat, la pregunta que feia la plantejava com a provocació. Ja sabem que les persones amb autisme tenen els mateixos drets, però veient el que hem vist, el que hem escoltat al llarg de... portem poc més d'una hora, i el que hem escoltat, creieu que realment aquests drets es fan realitat?
M'ho fas a mi, A tots dos, a tots dos. És evident que no? Que no es fan realitat. El que passa que jo afegiria una qüestió, no? És una qüestió que em preocupa últimament. A mi, jo no seré qui discuteixi el tema dels drets. Em sembla que el concepte de dret, que acaba formant part d'un ordenament jurídic i per tant polític, és una qüestió fonamental i és una gran conquesta per la justícia de la humanitat, etc. Per tant, això ho he deixat clar. Ara bé, em sembla que no n'hi ha prou amb els drets. Vull dir que l'acceptació de l'altre no té a veure amb els drets. M'agrada molt, ara està molt de moda una filòsofa que em sembla que és molt interessant, hi ha coses que no les comparteixo respecte a això, però Simone Weil, que és el llenguatge del dret, darrere sempre hi ha la força, i és la força de l'Estat. Però el que fa que jo accepti la diferència és un tipus de llenguatge que és veritat que en l'àmbit polític no es parla perquè sembla com nyonyo, no? Però és el tema de l'estimació, de la responsabilitat respecte a l'altre, de l'alteritat, de dir, tu ets molt important per mi i tal. Aquest és un tipus de llenguatge que no es parla, ni en l'àmbit polític, de la qual cosa és una bona mostra els conflictes que hi ha de poder i de força. Per tant, em sembla que és evident que les persones amb autisme i amb diversitat tenen reconeguts els drets. És veritat que no s'acompleixen, que no se'ls respecten del tot. És veritat que en això hi ha molta feina a fer per implementar el tema dels drets, però jo diria no només és un llenguatge de drets. El dret és una cosa freda, és una qüestió, si em permets, de l'Estat. Però jo quan ajudo alguna persona no és perquè ella tingui drets, l'ajudo perquè no puc passar de llarg, perquè m'importa. Jo em penso que és la qüestió, repeteixo, de l'alteritat, de la responsabilitat respecte a l'altre. I en última instància diria de l'estimació i d'una societat càlida, que és el que no tenim. I a mi em sembla que aquesta és una dimensió que s'hauria d'introduir en la reflexió fins i tot ètica i fins i tot política. Una mica el respecte a l'altre no només té a veure amb els drets, que també, sinó que també té a veure amb un factor d'això, repeteixo, de calidesa i fins i tot d'estimació. Per tant, perquè probablement tots els problemes que estàveu parlant ara totes és un tema de drets, però també és el no reconeixement, és el que no et miren a la cara, que els hi molesta la teva diferència, que els hi molesta que no siguis aquesta qüestió. I en canvi em sembla que la calidesa i l'estimació parla un llenguatge que els drets no parlen. Repeteixo, sense menys tenir la importància dels drets. Fabrizio. Sí, bueno, estoy de acuerdo. ¿No? Son dos cosas. Los derechos nos los hemos inventado, básicamente. Tampoco, ¿no? El problema ¿cuál es? Que nuestra sociedad se ha estructurado, queramos o no, alrededor de una parte de la población, que es la que se supone sea normal, que de manera simplemente estadística recoge una serie de características y las comparte con la mayoría. Entonces, de aquí parece también natural que alguien se quede fuera. Estructuramos todo, las leyes, los derechos, las calles, la manera también de interactuar para una mayoría. Y si no entras, estás fuera. Esto es un tema de derecho, pero como decía también el profesor, no solo. Y además los derechos nacen de algo, no salen de la nada, nacen también de la manera que tenemos nosotros de interactuar y de vivir entre todos. Entonces, se hablaba antes de paternalismo, por ejemplo, de las instituciones. Es muy interesante todo esto, porque en realidad es lo que pasa normalmente. Hay una cantidad de paternalismo, aunque lo queramos hacer bien, pero si partimos desde la consideración que todo está estructurado alrededor de una parte sola de la sociedad, esta parte tiene más poder. Y esto es lo que pasa. En teoría tendríamos todos los mismos derechos porque nacemos todos en una sociedad que te los tendría que garantizar. En la práctica no es tan fácil. Algunas veces te los tienes que conquistar. Se hablaba antes, el síndic hablaba del derecho de autodeterminación, no lo ha nombrado así, pero del derecho a decidir, que todos y todas tenemos, en teoría, a pesar de nuestras características neurológicas, físicas y todo esto. Pero esto tampoco normalmente se puede expresar, y esto es un derecho. El derecho de autorrepresentación, hoy lo estamos expresando aquí, es una cosa muy rara, no pasa muy a menudo. Que en una manifestación para el 2 de abril, el Día Mundial del Autismo,
hablen personas en el espectro. No, normalmente hablan los demás, ¿no? Tú no puedes decidir cómo la sociedad te tiene que representar, tienes que hablar de ti. Esto es bastante... Se da por sentado cuando no te lo quitan, pero cuando no lo tienes y lo tienes que conquistar, te das cuenta de que en realidad, bueno, en teoría tenemos todos los mismos derechos y en la práctica no. Montse, què cal fer per millorar aquesta situació? Pues mira, como bien ha dicho Fabrizio, bueno, y hemos comentado todos, al final yo creo que el kit está en que la sociedad cambiemos esta mirada y que realmente hagamos efectiva esta inclusión, que no solo quede en el papel el hecho de hacer todos estos movimientos, sino que se hagan realidad, de que haya una transparencia, ¿no?, en los actos, de que las personas con autismo sepan que van a tener una vida futura, que van a tener una vida enriquecida también, como todos nosotros, que van a tener una vivienda, que van a tener además unos recursos que los apoyan y creo que lo fundamental también es que todas estas políticas sociales que se generan y nuevos proyectos que se pueden lanzar estén hechos con personas y a través, ¿no?, de personas con autismo, porque son ellos la fuente donde el enriquecimiento realmente de la sociedad está ahí, en que se pueda hacer efectivo. Moltes gràcies, Montse. Fabrizio, també un plaer. Montse, encantat de poder parlar i que ens hagis explicat el teu testimoni. Joan, el mateix, encantat d'haver-te conegut i d'haver-te escoltat la teva lliçó magistral. I acomiadem també la Marta i el Raül. Raül, encara estàs dibuixant, Ets incansable. Ens ensenyes què és el que has estat dibuixant? Ens ho pots mostrar? L'última cosa que has fet? M'agrada que es vegi per la tele. Està esperant que es vegi per allà. Fantàstic. Més vies. Has fet més vies encara. Raül, encantat. Un plaer haver-te conegut. He après moltes coses del que ens has explicat. Gràcies. Doncs això encara no s'ha acabat. Queda la recta final i també alguna sorpresa. La Júlia té 9 anys, té autisme i és una nena molt riallera, que et mira als ulls molt directament i que li agraden els contes que surtin lleons. Avui he après amb la Júlia que l'autisme és una cosa molt cap enfora en comptes de cap endins, sense filtres, però sense filtres d'una manera positiva. Representa 630 famílies a les que facilita orientació, informació i també suport jurídic. Avalua les necessitats del col·lectiu, dissenya serveis i projectes i fa visible la realitat que viuen les persones amb autisme i les seves famílies. Tot seguit, la periodista i escriptora Montse Bizarro, que escoltàvem ara mateix també, i Emili Navarro, que és membre de la Junta Directiva d'Aprenem Autisme, llegeixen el manifest de la jornada del 2 d'abril. S'estima que 7 milions de persones tenen autisme a Europa. A Espanya, més de 450.000. I a Catalunya, l'1,23%, o una de cada 81 persones té autisme. Per Aprenem Autisme, la celebració del Dia Mundial de l'Autisme suposa l'oportunitat de promoure i defensar un model de societat inclusiva que no exclogui la diversitat de formes de viure i ser presents al món. No volem trobar a faltar a cap persona amb autisme als entorns que totes i tots compartim, els nostres espais de vida en comú, d'aprenentatge, de treball o del gaudi social. És per a nosaltres una ocasió per reivindicar el valor de la diversitat i de la inclusió i per afirmar el compromís ferm amb el model de drets establert a la Convenció de Drets de les Persones amb Discapacitat de Nacions Unides. Treballem, per tant, perquè cap persona amb autisme es vegi sotmesa a qualsevol mena de discriminació per raó de la seva diversitat o de la seva necessitat de suports.
Avui volem afirmar la condició i el reconeixement de les persones amb autisme com a ciutadanes i ciutadans de ple dret a la nostra societat, sense cap tipus d'excepció. Reclamem les oportunitats i recursos necessaris per a poder construir vides dignes i significatives en comunitat. Molt especialment, volem donar visibilitat a les persones amb autisme davant dels nombrosos reptes provocats per la falta d'adaptació i sensibilitat de l'entorn en les més diverses àrees: l'educativa, la laboral, d'habitatge i de serveis i recursos socials. Per aquest motiu, des d'Aprenem Autisme, seguirem defensant els drets de les persones amb autisme i seguirem treballant per trencar mites i estereotips que suposen veritables barreres per aconseguir una veritable inclusió. L'emergència sanitària dels darrers anys continua generant situacions d'estigmatització i discriminació en els àmbits com la salut, l'educació, el treball, l'oci i el temps de lleure, posant en evidència la necessitat de fer realitat principis com la inclusió, l'accessibilitat i la igualtat d'oportunitats en condicions d'equitat. Per aquest motiu, des d'Aprenem Autisme, reiterem les peticions que com a entitat venim realitzant al llarg del temps i que estan totalment alineades amb les de la Federació Catalana d'Autisme, Autismo Espanya i Autismo Europa. Fem una crida a les autoritats competents per garantir els recursos, els serveis i els suports específics que donin resposta als reptes actuals que han d'afrontar les persones amb autisme i les seves famílies. I demanem que es facilitin els recursos i mitjans necessaris a la xarxa de serveis socials i sanitaris públics per garantir un diagnòstic acurat i precoç de l'autisme i un servei d'intervenció terapèutica suficient, públic i universal. Que es garanteixi una xarxa variada, suficient, específica i especialitzada de serveis de suport, recursos i centres educatius que contemplin totes les etapes educatives en tots els territoris. Han de disposar dels mitjans adequats per facilitar una educació de qualitat, individualitzada i centrada en la diversitat, en les capacitats, prioritats i necessitats de cada persona amb autisme. Demanem que es faciliti l'accés a les oportunitats de formació continuada, ocupació i experiències laborals que garanteixin l'exercici del dret al treball, amb l'existència d'itineraris laborals personalitzats, comptant amb els recursos necessaris i adients, amb programes d'orientació, inserció i de treball amb suport especialitzats en les necessitats de les persones amb autisme. S'ha de possibilitar l'aportació del talent i els valors de les persones amb autisme als nostres entorns laborals i productius. Demanem també que es garanteixi el dret a la vida independent i a la inclusió de la comunitat de les persones amb autisme, prevenint la seva institucionalització en entorns segregats i garantint l'accés a opcions d'habitatge inclusiu i suport de l'assistència personal com a recursos necessaris per a construir projectes de vida dignes, en igualtat i significatius per a la persona. Finalment, també demanem que es garanteixi una atenció mèdica qualificada, en igualtat de condicions que la resta de la població, amb protocols i procediments que contemplin les necessitats específiques d'aquest col·lectiu. Avui, les pròpies persones autistes fan ús de la seva capacitat d'autorepresentació i apoderament per demanar una nova mirada de la societat envers la seva diversitat i exigir les mesures que garanteixin l'exercici ple dels seus drets i llibertats, en igualtat amb la resta de ciutadanes i ciutadans. I, per tant, les persones autistes en primera persona demanem una societat on l'autisme estigui normalitzat, sigui conegut i s'accepti no com una discapacitat, sinó com una condició, garantint el nostre dret a la igualtat. Un coneixement extens i rigorós sobre l'autisme que permeti comprendre com funcionem les persones autistes fugint dels mites i estereotips actuals, tot reconeixent el nostre diferent estil cognitiu i tenint en compte el nostre punt de vista. Una societat que entengui i respecti la diferència, que la visqui com un actiu i com una oportunitat d'enriquiment, mai com un problema o com un estigma. Una societat que cerqui noves fórmules inclusives que promoguin una vida independent i digna per tothom, que afavoreixi l'autonomia i el desenvolupament de totes les persones durant tot el cicle de vida.
Joel tiene 17 años, tiene autismo, es un chaval que, como todos los chavales y chavalas de su edad, en algunas cosas estará más inseguro, en otras más abierto, pero tú le ves con unas ganas de comerse al mundo y con unas capacidades y con unas ganas de interactuar como cualquier otra persona. De Joel he aprendido que al final todos tenemos unas circunstancias y unas situaciones y unas capacidades. Todas estas cosas al final es cuestión de hábito, de trabajarlas y de mejorarlas y vivir con la mayor felicidad. Recuperar els vídeos que estem veient en aquest acte i els que s'estrenaran també aquest dissabte, dia 2, a la web connectatalblau.org. Ara mateix intervé en aquest acte la regidora de Salut, Envelliment i Cures de l'Ajuntament de Barcelona, Gemma Tarafa. Bon vespre a tots i a totes. La veritat és que vull començar dient que per mi, per nosaltres, per l'Ajuntament de Barcelona, és un luxe i un plaer poder estar aquí amb tots vosaltres. I gràcies per aquest acte, perquè me l'he estat escoltant tot aquí atentament. Gràcies per la claredat, la pedagogia, la honestitat i el to, que crec que ens han posat d'una manera molt clara sobre la taula molts reptes, molts, que tenim com a societat encara, que hem de deconstruir per construir o recosir de nou, perquè primer hem de deconstruir per poder afrontar part d'aquests reptes. Per tant, moltes gràcies. Avui és un dia molt especial. No vinc amb l'alcaldessa personalment, però sí que la tindrem, diguéssim, online ara un moment i, per tant, jo voldria recalcar 3 o 4 coses d'aquest discurs conjunt que hem preparat. La primera és donar-vos les gràcies a Aprenem per aquesta lluita incansable, per poder fer noves polítiques públiques o polítiques públiques que estiguin a l'alçada dels reptes. Calen lluitadors i empentes fortes per poder seguir darrere d'aquestes empentes que feu tots aquells que esteu en aquesta lluita d'Aprenem. També donar-vos les gràcies per poder abordar durant tots aquests anys la conscienciació i la visibilització de l'autisme. Hem de conscienciar i visibilitzar amb molta més força per poder també abordar encara canvis pendents. I la darrera, una mica el lema o el missatge també del dia d'avui és que les persones amb autisme han de tenir drets reals en el dia a dia, com la resta de veïns i veïnes de la nostra ciutat, com veïns i veïnes que també són de la nostra ciutat i del nostre país. Per tant, moltíssimes gràcies pel dia d'avui. Seguim caminant plegats de la mà amb l'Ajuntament de Barcelona. Abans la Montse deia hem d'abordar aquests drets d'aquestes persones amb autisme, però també hem de poder acompanyar molt millor aquelles persones que tenen cura d'algú, aquella cuidem el cuidador, aquesta també és una mirada molt important i per tant l'hem de seguir treballant plegats. Ara us deixem amb el vídeo que ha preparat l'alcaldessa per tots vosaltres. Estic molt contenta de poder saludar-vos de nou amb motiu de la celebració del Dia Mundial de Conscienciació sobre l'Autisme. En primer lloc, us faig arribar un cop més el meu sincer agraïment a l'organització Aprenem pel vostre esforç i per la implicació acompanyant i ajudant a millorar la qualitat de vida de les persones que conviuen amb l'espectre autista i les seves famílies. Un compromís que es reflecteix cada dia en la tasca de l'entitat i que es posa de manifest encara amb més força en dies com avui, amb l'organització d'aquest esdeveniment i de la campanya Connecta't al Blau, per conscienciar tothom sobre l'autisme. Per això, un any més, il·luminarem la façana de l'Ajuntament de Blau el proper 2 d'abril per sensibilitzar la societat i visibilitzar l'autisme. Us felicito per haver escollit com a tema central de l'acte d'avui el fet que les persones amb un trastorn de l'espectre autista són ciutadanes i ciutadans de ple dret. És important posar-hi l'èmfasi, perquè les persones que conviuen amb l'autisme i les seves famílies han hagut d'afrontar en masses ocasions situacions d'estigmatització i de discriminació. Encara hi ha molts mites i masses estereotips al voltant de l'autisme i per això és tan important que seguim treballant conjuntament per la inclusió, per l'accessibilitat i per la igualtat d'oportunitats. El fet de poder celebrar actes com els d'avui ens ajuda a afrontar el futur amb esperança, perquè sabem que hi ha entitats com Aprenem que no defalleixen mai, fins i tot en els moments més complexos, perquè posen les persones per davant de tot.
Moltíssimes gràcies a tots i totes les professionals de l'organització Aprenem i a totes les persones que en formeu part. Us felicito de nou per l'organització d'aquest acte i tot el meu afecte per les persones i per les famílies que conviviu amb l'autisme. Felicitava per la celebració d'aquest acte, gràcies a l'alcaldessa Ada Colau i també a la regidora Gemma Tarafa. Us recordo que a la pàgina web connecta.talblau.org disposeu d'informació detallada de totes les activitats vinculades al Dia Mundial de Conscienciació sobre l'Autisme que es faran al llarg del mes d'abril i també trobareu la manera de poder fer aportacions per garantir recursos i serveis especialitzats. I també teniu el detall de tots els edificis que aquest dissabte 2 d'abril s'il·luminaran de blau i posaran llum al present i també al futur de les persones amb la condició de l'espectre autista. Volem agrair la participació de tothom qui ha fet possible aquest acte, a la Casa Batlló per acollir-nos tan magníficament i a totes les persones que treballen per construir una societat més inclusiva. En definitiva, per fer possible que les persones amb autisme siguin ciutadans i ciutadanes de ple dret. Acabem d'una forma especial aquest acte amb el tema Així soc, de Gerard Heredia i Gerard Aledo, que és un cant a la diversitat. Feliç 2 d'abril i recordeu, connecteu-vos al blau.